Bona tarda, benvinguts i benvingudes a la Biblioteca de Catalunya. Avui tenim el plaer d'acollir en aquesta sala magnífica l'homenatge a Núria Albó, aquí present que ens acompanya, que m'encanta perquè sempre somriu. He vist entrevistes, he vist de tot i sempre somriu. I això és una cosa que valoro moltíssim, aquesta actitud magnífica. Doncs bé, aquest homenatge que organitza la Institució de les Lletres Catalanes, que de tant en tant hem tingut la fortuna de fer-lo a la Sala de la Caritat de la Biblioteca de Catalunya. A mi m'agrada fer-ho a la Biblioteca de Catalunya perquè la Biblioteca de Catalunya és la nostra biblioteca nacional. És la biblioteca nacional en la que guardem el patrimoni de tots. Amb 5 milions de documents guardem el patrimoni editat i aquell material que molts escriptors, molts músics, molts dibuixants utilitzen per treballar. Per tant, és un lloc molt adequat poder fer avui aquest homenatge a Núria Albó, que, com molt bé saben, és escriptora, amb diferents facetes de l'escriptura, va ser també docent i també amb un compromís polític perquè va estar al capdavant de l'alcaldia de la Garriga. Per tant, jo només els volia donar les gràcies per acompanyar-nos, transmetre com ens agrada avui tenir aquesta sala plena per un homenatge, per una creadora de la nostra cultura i felicitar a la Institució de les Lletres Catalanes en la persona del seu director, l'Eduard Escofet, per dinamitzar d'aquesta manera i fer arribar a tothom la cultura catalana i en aquest cas molt concret la llengua. I ell ens explicarà una mica com anirà l'acte i jo pel que he vist, del que han previst, he vist que a banda de lletres i lectures hi haurà una altra de les passions, segons crec, de la Núria Albó, que és la música. Per tant, avui entenc que serà un acte molt rodó i més acompanyat d'amics i família. Res més. Passo la paraula a l'Eduard Escofet. Doncs ja donada la benvinguda, alcaldessa de la Garriga, Núria Albó, regidors de la Garriga també, família, amics, poetes i amants de la paraula i de la poesia. En nom de la institució us dono la benvinguda i sobretot gràcies per la vostra assistència. Primer de tot he d'excusar la presència de la consellera de Cultura, l'honorable Sònia Hernández Almodóvar, que havia de venir avui però per qüestions d'agenda ha hagut de canviar a última hora i em consta que crec que et va trucar ahir la consellera perquè volia d'una manera o altra estar present. Aquells atzars de la vida, jo, com alguns sabeu, porto ni tot just 6 mesos, encara porto la L de les pràctiques, aquests 6 mesos diguem-ne, mentre vas provant si t'accepten o no en una feina, doncs jo tot just 5 mesos al capdavant de la institució i una de les primeres coses que em va tocar fer va ser començar a organitzar els 2 homenatges que farem aquest any. I el primer, cronològicament, és el de la Núria. Compleix anys el 2 de juliol, si no m'equivoco, falla la memòria, és correcte, encara queden uns dies, però ja avui comencem amb una festa, perquè jo crec que els 95 es mereixen una festa no d'un dia, ni de 2, ni de 3, sinó d'uns quants dies. O sigui que, per tant, avui comencem una festa que de l'11 de juny al 2 de juliol volem que sigui plena, perquè jo crec que justament molts tenim, d'una manera o altra, una experiència molt pròxima amb la Núria. Jo ja li vaig dir quan li vaig trucar, jo soc d'aquelles diverses generacions que als anys 80, en el meu cas, vam llegir tots el llibre Tanit i és una cosa que més quan l'acabava una a les biblioteques de l'escola se llegia l'altra. I atzars de la vida fa que de nou després d'aquells anys meravellosos a l'escola en què jo vaig descobrir la poesia, en què d'una manera o altra, jo venia d'una casa on no hi havia llibres, d'una manera o altra vaig connectar amb la literatura. Al cap dels anys acabo la Institució de les Lletres Catalanes i el primer que em toca és
trucar a la Núria Albó i dir-li que li volem organitzar un homenatge, que cal dir que és un homenatge que va ser una proposta avalada per les diferents entitats que formen part de la Junta de Govern de la Institució de les Lletres Catalanes, de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, a la qual hi va dedicar també uns quants anys de dedicació i de compromís, i Ben Català i ASEC. I per tant, tancant aquest cercle, avui em toca presentar aquest homenatge a la Núria Albó, que evidentment jo la primera experiència que vaig tenir amb la seva escriptura va ser a nit, però com molts d'aquí sabeu, l'obra de la Núria Albó és una obra polièdrica, no només per a infants i joves, sinó també per a adults, narrativa, poesia, i jo crec que sobretot una dedicació que per mi és molt important, que és la de transmetre, amb aquest somriure que deia l'Eugènia, que també és molt important, de transmetre la passió per la literatura i d'una manera o altra pel món que compartim, en què vivim. He destacat la literatura, la seva llengua rica, viva, la seva capacitat de practicar gèneres molt diversos, però hi ha dues qüestions, una que ja l'he assenyalada, que és el compromís amb l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, els anys que hi va dedicar, i el fet, també el compromís cívic, com a primera alcaldessa democràtica i la primera dona alcaldessa de la Garriga. Van ser una colla d'anys. Si avui hi ha molta gent, molts veïns de la Garriga, crec que és perquè vas deixar una bona petjada i això eren uns moments molt importants per obrir una nova etapa d'esplendor i penso de llibertats democràtiques i sobretot d'accés de la dona al poder polític i de la primera alcaldessa a l'alcaldessa actual, crec que hauran passat moltes coses per la Garriga. Podria parlar molt, però jo el que em toca és donar pas a l'acte. Hem volgut en aquest acte intens i breu intentar com dibuixar totes les facetes, o bona part de les facetes de la Núria Albó. I començarem, a veure, que això sí que necessito llegir-ho perquè la memòria de vegades em falla, amb la Coloma Bertran, que farà una interpretació musical a partir d'alguns poemes de la Núria Albó. Tot seguit una conversa entre la Núria Albó i la periodista Viviana Ballbé, que periodista i també crec que es pot dir neta, crec que amb assistència d'algun besnet i tot, però això ja són sorpreses que no podia desvelar. Tot seguit la primera lectura de poemes a càrrec de la Martina Escoda. En la primera part seran els poemes per a infants i joves i després els adults, i tornarem a tenir una taula rodona amb el professor de literatura Francesc Vinyes i l'escriptor i poeta Jaume Pérez Montaner, que els tenim aquí ben preparats, i de nou una intervenció musical de la Coloma, i finalment una lectura de poemes, en aquest cas dels adults, també a càrrec de la Martina Escoda. I finalment clourà l'acte la Núria Albó, que espero que ens vulgui dirigir algunes paraules. Jo, com a presentador d'actes, no em guanyaré mai la vida, com a director encara estic en proves, però a mi el que m'agrada és llegir poesia i m'agradaria llegir-vos un poema de la Núria Albó d'aquesta antologia meravellosa, que és també d'on ha pouat alguns dels poemes la Martina Escoda. I de tots els poemes n'hi ha un que m'agrada molt i que crec que també és adient per un dia com avui. Presència. No cal dir res, ni pensar, només seure ben quiet i escoltar somrient. No cal dir res, però cal estimar. Estar content i trist, sentint la pròpia sang el dolor i l'alegria. No cal dir res, però cal esperar i saber cor endins la veritat. Saber-la cor endins i que surti pels ulls mentre esperem, sense dir res, allò que arriba. Núria Albó.
Ja ho tenim, quasi. Posem aigua. Ara veia el cartell, Vallvé no ho arreglarem mai. Mai. O sigui, he lluitat contra això sempre en V baixa. És en V alta, les dues. Bueno, la idea, àvia, és que féssim una conversa entre les dues. Abans de començar, vull aprofitar l'oportunitat, i seran 3 minuts només, però per dir-li a l'àvia tot el que penso d'ella, perquè jo crec que ella ho sap, però no ho dic prou sovint, als micros. Llavors, són aquestes coses que són com contradictòries, però segurament és més fàcil dir-li això davant de 70 persones que dir-li sola. Per tant, aprofito l'ocasió per llegir-te 4 ratlles. Ai, que em faràs plorar. A mi també, jo ja he plorat, ja ho he fet abans de pujar, vol dir que imagina't. I després dir-te que el Max, quan preparava això, em va dir: jo també vull parlar. Diu, si tu parles, jo també... I si tu preguntes, jo també vull preguntar. Llavors, ha preparat un text ell molt petit, també, perquè aquí hi ha molta gent que ha de parlar avui, tampoc ens podem allargar, però pujarà després i també farà una miqueta... El meu en versió curta. L'àvia és el meu gran referent. És la persona, segurament, a qui més admiro. Té una manera de ser tan genuïna, tan fidel a si mateixa, tan autèntica, que s'encomana només estant al seu costat. D'alguna manera, no cal que doni lliçons perquè educa amb l'exemple. És lliure, tots el que el coneixeu ho sabeu, és lliure, hi ha una llibertat que es traspua, diu el que pensa, sempre, i fa el que diu, que això em sembla meravellós. Dius el que penses i fas el que dius, que és tan senzilla en essència i tan complexa i tan excepcional. Hi ha poques persones que realment siguin tan sinceres, tan honestes, tan autèntiques com ella. I a mi, sens dubte, això és el que em guia. I quan em trobo moments difícils, que n'he passat per molts i en segueixo passant per molts, hi ha alguna cosa d'aquesta essència que em connecta i que m'ajuda a prendre les decisions que he de prendre. El que us deia, és lliure, és culta, té criteri, té una lucidesa admirable. Sempre ha tingut les coses claríssimes. Ha trencat amb formalitats i amb convencions, ho sabeu totes. La seva pel·lícula és com la seva vida és com la d'una pel·lícula. I sempre ha tingut una veu pròpia molt ferma i molt valenta. Molt valenta. Això, de veritat, que és de les coses que més admiro, perquè no és fàcil ser tan valent quan ets una figura pública. És clara, és honesta i és autèntica. I d'alguna manera tinc la sensació que aquesta manera és la millor manera de viure. Ara estava aquí i escoltava les paraules i pensava, és que va d'això, o sigui, en el fons la vida és tan senzilla i tan profunda com viure segons el que penses i el que sents, i això és el que representa la meva àvia. I tot això ho fa des de la humilitat, des del bon humor i des de la fidelitat a ser qui és pura, és generosa, dona sempre sense esperar mai res a canvi i no hi ha mai cap retret, mai, és que mai. I a vegades penso, quan fa temps que no la vaig a veure, penso, perquè mira qui penso amb l'àvia, quan penso, i vas allà i només hi ha somriures, i només hi ha bones paraules, i només hi ha carinyos, i realment això és admirable, perquè és pura bondat en essència. D'ella he après que el camí és l'obstacle, que cal travessar les dificultats i créixer amb elles, que allò que sovint ens fa mal i que és dolorós és allò que t'acaba definint. I això m'ha costat molt aprendre-ho, però ho he après amb els anys, i quan faig balanç i miro enrere penso que és just el que va fer l'àvia, molt més, i amb coses molt més importants i molt més rellevants. Però sí que és veritat que quan hi ha obstacles penses, en el fons, he après, emmirallada amb el que va fer l'àvia, a entendre que això et defineix qui ets, i que moltes vegades quan t'encarres aquests obstacles és quan estàs explicant al món qui ets, per com reacciones. Això, també he après que allò que sovint fa mal és dolorós i és allò que t'acaba definint i que et dona eines per encarar la vida i que res és fàcil i que s'ha de lluitar i que s'ha de lluitar molt per aconseguir qui ets, ser i qui ets i ser-ho sense filtres. Aquesta combinació de fermesa, perquè us deia que és generosa, que és bondadosa, que és carinyosa, que t'agafa, que t'abraça, però a la vegada amb aquesta capacitat de dir les coses tan clares, tan tranquil·lament i des de la calma, és el que més m'emociona i és allà on vull arribar jo a ser algun dia. I jo crec que diria que és el que em serveix de guia. Quan tinc dubtes i quan d'això realment m'admira, i més que m'admira, perquè d'alguna manera és com que diria que em desborda, però aquesta capacitat, aquesta honestedat, aquesta autenticitat i aquesta fermesa i valentia amb la que ha encarat la vida. Dit això, hem aguantat i no hem plorat? Ja ho tenim fet.
Què sents quan sents tot això, àvia? N'ets conscient? Quan sento tot això penso, quina neta que tinc. Quina neta que tinc. Això sí que ha sigut una fortuna de la meva vida. Bueno, i totes les altres també. Tots. Bueno, jo crec que quan jo parlo en nom de tots els nets i netes i besnets, perquè tots som fans absoluts de l'àvia, és a dir, jo crec que és un discurs floral, i dels fills, evidentment, i de la família en general. Quan penso en tu, això ho deia, que em ve al cap aquesta barreja de dolcesa i de fermesa a la vegada, no? Aquests dos extrems, però que crec que et defineixen molt bé. Què creus que t'ha marcat, o sigui, què t'ha marcat a la vida que t'ha convertit en aquesta combinació perfecta de tendresa i fermesa? Suposo que hi ha una cosa que la tinc molt clara, que en el moment que vaig tenir la meva primera filla, que va ser una nena, naturalment, si era filla, doncs vaig pensar, no vull que passi per allà on he passat jo. Vull que tingui la llibertat que tenen els nens, com a mínim que obrir una mica el camí. I això em va estimular a moltes coses que potser, si no hagués tingut nenes, m'hauria sentit derrotada. Però jo sé que me la mirava el Barçolet, que acabava de néixer i a més era moníssima quan va néixer, era una preciositat. I vaig pensar, faré tot el que pugui perquè aquesta nena tingui la vida més fàcil i més bonica del que la tinc jo. Afortunadament, hi ha coses que jo vaig ser molt desgraciada i no tenia culpa ningú, que era la guerra. La guerra, la mort del meu pare, tot això. Però, a fora d'això, quan vaig ser adolescent i veia que els nens podien fer coses, jo tenia germans petits, que podien fer coses que nosaltres que érem grans no les podíem fer. I això a mi em feia molta malícia. I per això jo, quan vaig tenir una nena, i llavors els altres, bueno, ja anaven per aquest camí. I d'aquestes coses que no volies que ella visqués, diguem, no? Que volies una vida millor per ella, quina diries que és la més dura que t'ha marcat? Ho deia abans, no? Que l'obstacle una miqueta és el camí. Què ha sigut el gran... L'obstacle més gros que he tingut a la vida és el sentiment de culpa. Esclar, jo vaig veure en una època que a part de que tot era pecat, tot el que fèiem malbé feia plorar el nen Jesús, feia no tant la por d'anar a l'infern, com, ai, pobre Jesús, està trist. I tenies un sentiment de culpa, menjaves una cosa bona, ai, hi ha tants nens que no poden menjar, i a vegades pensava, no volies la sopa, tants nens que no poden menjar, i pensava, ja els hi donaria, jo la sopa a aquests nens que no poden menjar. Però això constantment, Una motxilla molt pesada. Poso aquest exemple, però els que són grans ja m'entenen, i et va quedar un sentit de culpa que tot el que feies et senties molt culpable, i això encara ara... Sí. Encara ara, home, no tant, però queda marcat. I vaig pensar que no se sentin culpables de res. Això és la primera cosa. Molt bé, si fan una cosa mal feta, doncs ja la arreglaran, però que no portin aquesta càrrega a sobre. Això penso que és la més important. Evidentment, m'he deixat de dir una cosa, que és el sentit de l'humor de l'àvia. Jo crec que en aquesta honestedat i autenticitat hi ha un component tan fort del sentit de l'humor que sense voler-ho, no acabo de provar-me, que sense voler-ho resulta molt, molt divertida. Deia abans que el que s'interposa en el camí moltes vegades ens acaba definint. Ho has viscut així, tu? Tu que has viscut d'un obstacle amb un altre, diguem, no? I amb aquesta culpa com a denominador comú? Sí, suposo que sí, que les coses que no costen tampoc no es valoren. I el que costa, jo sempre dic que el que la meva vida m'ha costat més ha sigut acabar la carrera. Perquè, esclar, jo havia fet un parell d'anys a la universitat, però ho havia deixat. I llavors em vaig casar, vaig tenir criatures i llavors vaig dir, s'hauria d'acabar els estudis, perquè si no, si mai passa alguna cosa, i llavors acabar els estudis realment va ser molt difícil. Amb 4 criatures, jo visquent a Vic, i vivint a Vic, i vaig venir aquí, i és del que estic més orgullosa, però em va costar molt, però
ho vaig aconseguir. En moltes coses, has obert camí. Has sigut la primera de fer primeres vegades en moltes coses, en els estudis, amb la família, amb com has viscut, amb com has educat, anava a dir amb dirigir, però bueno, amb ser l'alcaldessa d'un poble. Què t'han suposat aquestes primeres vegades? Com les has viscut? Com ha sigut obrir camí? Jo m'ha agradat molt tot el que he fet. I vull dir, la pedagogia, el donar classes, va agradar moltíssim. I la veritat és que vaig començar a Vic i val a dir que m'entenia molt bé amb les nenes, però em treien de tots els col·legis, perquè deien que els ensenyava coses dolentes. I vaig passar per un, per dos, per tres. No, fins a quants? Fins que vaig arribar a Barcelona, que encara em van treure d'un altre. I al final vaig anar a parar a l'Isabel de Villena amb la Carme Serrallonga, i allò va ser el cel. No solament no em va treure, sinó que em va obrir els ulls per moltes coses, perquè era una persona intel·ligentíssima i fantàstica. Vull dir, però estic molt contenta. Aquí hi ha algunes de les meves alumnes de deu fer dècades, no anys, dècades, i això vull dir que encara se'n recordin. És el premi més gros, l'alegria més grossa que pot tenir una persona. Home, jo crec que als alumnes els devies marcar tant, perquè jo constantment em trobo gent que havia sigut alumna teva i tots en tenen un record molt, molt... Bueno, perquè vaig fer molt classes d'història i en aquell temps, esclar, en ple franquisme, que me'n recordo que teníem un llibre nosaltres per estudiar història que se'n deia Por el imperio hacia Dios. No m'ho invento, és pura veritat. I allò, jo en lloc de dir-los que per l'imperi hacia Dios, doncs deia, els hi vaig dir, per exemple, home, aquells pobres indis que els mataven perquè no es volien fer catòlics, doncs són tan màrtirs com Sant Esteve o com Sant... I jo, ui, Mare de Déu Santíssima, és veritat o no? Coses d'aquest estil. Fer-los veure que hi ha més d'una opinió, que hi ha més d'una cosa. No, ara és una cosa que és vulgar i ho fa tothom, però en aquella època no ho feia ningú. Jo em penso que és això. Fer-los venir les ganes de descobrir més del que els deien. Em penso que l'educació és això. Així, diries que és això? Com si li preguntés a algú com era la Núria com a professora, què diria? És això? Jo diria, primer que ho feia allò que en diuen molt vocacional, i després que jo m'estimava molt els nens i les nenes. He tingut sempre un gran amor pel jovent i he tingut sempre ganes que fessin més coses, o sigui, que facin el que esperes de la vida, que els teus successors siguin millors que no pas tu. I aquesta era la meva il·lusió de veure com veig que s'han anat fent grans i han fet tantes coses. Estic molt i molt contenta. Quan et preparava això, li explicava al Max, dic és que l'àvia ha sigut escriptora, poeta, alcaldessa, i mil coses més. I em deia, sí que ha sigut coses, i dic sí, però sempre ho ha sigut, el fil conductor és que sempre ho has fet des del que deia abans, des de l'autenticitat, sent tu mateixa, no? Sí, no, esclar. Tinc la sensació a l'hora de ser alcaldessa també, i no era fàcil, No, sobretot perquè vam ensopegar el 23F, que llavors sí que ens vam pensar que ens matarien a tots, perquè, esclar, mentre més o menys fèiem polítiques en els últims temps d'en Franco, era més o menys clandestí, però aquí havíem sortit tots a l'aparador i vam dir, mare de Déu, aquí vindrà una fusellada, vull dir, fora d'això va ser molt bonic, però aquí sí que van passar una por horrorosa les coses allà on siguin. Però a més, el poder fer coses que no m'havia imaginat mai, com és ara organitzar clavegueres d'un poble. Jo quan pensava en un poble mai pensava que s'havien de fer clavegueres, la veritat. Pensava en plantar pins, en plantar roses, però... I dius, sí, esclar, també ens necessitem clavegueres. Vull dir, vaig aprendre moltes coses i vaig ser molt feliç amb els 8 anys que vaig ser a l'Ajuntament, la veritat, molt. Si algú et preguntés... Jo ho he intentat explicar des de la meva perspectiva, però com explicaries tu qui ets, qui has estat i en què t'has convertit? Jo era una nena segona de 3 nenes
i era la Rebeca, la que em tirava per terra, jo me'n recordo, o sigui que ella devia ser grandeta, em treia les sabates i els mitjons, els tirava per enlaire, i esclar, la meva pobra mare deia, és que aquesta nena, les altres estan bones minyones, i aquestes, bueno, així es van acabar. Sí, eres rebel, eres una filla rebel. Jo era Rebeca, sí, molt. I volia una bicicleta i no en vaig tenir mai. I volia una regadora i no en vaig tenir mai, perquè llavors em deien, perquè jo feia la pipa, xumava el dit quan era petita, i no sé per què volia una regadora. I em deien, quan no facis la pipa, doncs... I com que no la vas deixar fer mai? No la vaig deixar mai, perquè quan estava trista em consolava, i no vaig tenir mai una regadora. I no vaig tenir mai una bicicleta, i vaig ser molt desgraciada. Sí, però de petita et recordes com una nena feliç o no? Jo, de petita, no em recordo quasi de res. Només això, del que no... De la regadora. Del que no tenia. Després va venir la guerra, bueno, llavors això ja no cal... Això ja és un capítol a part que ja no es pot comparar amb res. I després de la guerra, bueno, érem tots pobrets i alegrets, però com que no era tothom, perquè el que fa patir una criatura és la diferència. Però si tothom era pobre, si tots... Quan l'abric se'ns feia malbé, el giraven i el tornaven a cosir, però érem tots. I això, doncs, no ho recordo. Ara, quan vaig ser adolescent, sí que ja vaig començar, perquè a casa meva era com un convent, que de fet, al final, tenia 2 germans i 2 germanes, tots 4 van fer capellans i monges. Esclar, jo que no volia ser ni capellana ni monja, em vaig sentir sempre, em van fer sentir sempre, és que la pobra Núria, amb les seves idees, la pobra Núria, bueno, però la pobra Núria va dir, bueno, jo no vull ser capellana, no vull ser monja, i així es va anar. Però, i després, bueno, jo la veritat, tot i que reconec que vaig ser una mare cridanera i poc pacient, l'alegria més grossa de la meva vida ha sigut tenir aquests fills que han sigut fantàstics i m'han donat aquestes nenes, aquestes 5 floretes que no es pot demanar res més del món. I ara tinc una colla o sigui, soc àvia de 5 nenes i ara soc besàvia de 7 nens i una nena. Però, i tots molt macos, que hi ha la representació. Ja veieu que guapos que són. I recordes el moment de ser mare? Recordes un moment feliç? És a dir, un moment clau a la teva vida? Sí. Sobretot del primer, perquè el primer és el que... Et sacseja tot, sí. Que t'estrena. I me'n recordo que quan em vaig estar una estona sola a l'habitació amb ella, i l'anava tocant perquè pensava que no respirava. Ai, que no respira, ai, que no respira. I llavors feia així, pobreta, i li donava Però molt. A més, d'ella em recordo ben bé la cara que feia quan va néixer. Dels altres no tant. Bueno, de la petitona també me'n recordo, de la Judit, perquè tenia els cabells tots de punta. Però, de veritat, he sigut una mare molt feliç, he estat molt de sort amb els meus fills i estic molt de sort amb les netes i amb els besnets. O sigui que el conjunt de la vida és molt favorable. Ara recordava una frase, quan em vaig quedar embarassada vaig tenir una conversa molt íntima amb l'àvia que està gravada i que et deia, quin consell em dones, alguna cosa així, i em deies, ho recordaré sempre, a veure si ho sé reproduir bé, però em deies, ara que les dones hem conquistat, com ho deies, el poder de ser lliures, no per ser mares hem de deixar de ser dones. Sí. Ja acabo, Quan diries que vas connectar amb la teva vocació, amb tot el que has fet, amb l'amor per la cultura, per la música, per les lletres, per les humanitats? Tot això va ser molt heretat. Jo tenia una mare que era una persona superdotada, sabia fer de tot i ho sabia. El que passa que va viure pobra en una època que estava a casa, però que sabia música, tocava el piano com
com una professional, sabia escriure, li agradava llegir, però, a més, sabia cosir, sabia fer mitja, o sigui, que tot. Molt completa. Llavors va tenir 5 fills i ens va repartir una mica els seus dons, però cap els vam tenir tots van estar tots repartits, o sigui, com ella no hi va haver cap. I llavors va venir la guerra i llavors, com que nosaltres érem de dretes i manaven els altres, i tenia por d'enviar-nos a col·legi, que no ens passés alguna cosa, com que havíem matat el seu pare, o sigui, el meu avi i el meu pare, i tenia molta por. I llavors es va convertir ell en mestre i ens feia classes a nosaltres. I va tenir una intuïció, perquè ella no havia pas estudiat pedagogia ni res, però a la llibreta, a la vigília, ens hi feia un dibuixet a la llibreta, i així amb l'il·lusió de trobar el dibuixet anàvem a fer els deures i això. I llavors, esclar, ens va ensenyar a llegir en català i en castellà. De castellà no en sabíem, però el sabíem llegir. O sigui, l'enteníem, però me'n recordo que després de la guerra vam tenir hostatjat un teniente i llavors feien d'estar la gent quan passaven cap amunt i esclar, l'enteníem, però no li sabíem contestar. I llavors dèiem a la mare, demana-li que si té un cavall de quin color és, i la mare havia de fer de traductora, i li va dir, no se preocupe, ja aprenderan. O sigui, que tu ho vas aprendre tot de la teva mare. Sí. Pràcticament jo tot el que soc és per via materna. I vas tenir una bona relació? No, depèn. Penso que hi havia tota la part d'aquesta mística i de que no sortíssim al carrer i de que, mentre vaig ser petita sí, però d'adolescent em picava. Jo no m'hi venia massa i ella, pobra dona, li dona tota la raó que no s'avingués amb mi, perquè, esclar, en comparació amb els altres, jo era molt difícil. El talent de cosir te'l va ensenyar? El talent de cosir no em va tocar a mi. El talent de cosir no va tocar. No em va tocar a mi. Bueno, jo m'estaria hores parlant aquí, perquè de fet això ho podríem fer, dèiem abans, ho podríem celebrar fins al dia de l'aniversari, perquè en trauríem moltíssimes d'històries de l'àvia. Com anem de temps? Qui és la regidoria? Ah, tu portes el temps. Com anem? Vols venir tu a fer-li les teves 3 preguntes? Ui, doncs va, puja, vinga. A veure. L'àvia Núria és la persona més feliç que he conegut en la meva vida. Sempre riu i sempre està contenta. Sempre té visites i és molt generosa. És l'àvia preferida de tothom. M'agrada molt fer sonar les seves caixes de música i també m'agrada molt regar les seves plantes. Ara m'agrada fer-te unes preguntes. Àvia Núria, què és el que et fa més feliç avui en dia? Què dius? Què és el que et fa més feliç? Feliç avui en dia. Veure't tu. Veure't tu. Àvia Núria, quan eres petita ja sabies que series tan important? Quan era petita no, que no ho sabia. Que no ho sabia, fins que vaig ser gran. No ho intuïes, no? No, Àvia Núria, què t'agradaria més de tenir una família tan gran? Una família Què t'agrada tenir una família tan gran? Estic molt contenta. Molt contenta, molt m'agrada, que ho has sentit, que és el que m'agrada més del món. Tenir una família tan gran i tan preciosa. Iapa. Iapa, diu, ja en té prou. Va, l'última, a veure. Com és que has fet tantes coses? Tants llibres? Mira, no ho sé, perquè he sigut treballadora, això sí, perquè de vegades
ho feia molt a les nits, quan ja havia corregit les coses, i m'ha agradat molt treballar, i he trobat que treballar és una cosa que et fa molt important. Oi que sí, Max? Sí. I tu també ets molt treballador, oi? Moltes gràcies, àvia. I una última pregunta d'estimat. No. T'han estimat més o has estimat més a la vida que Blanca? Quin balanç em fas? Quin balanç Has em fas? estimat més o t'han estimat més? Jo he estimat molt, però també m'han estimat molt. Em penso que estem empatats. És una abraçada. No, sí. Va bé. Bona tarda. És un plaer també poder participar en aquest homenatge a Núria Albó. De petita també vaig llegir com el director de la Institució de les Lletres Catalanes, Eduard Escofet, Tanit, igual que Coloma Bertran, violinista i compositora. I en el meu cas també vaig tenir el goig de poder participar en diferents cantates, com ara L'ocell daurat, Tirant-lo blanc i En Pere sense por. Mussol. Una vegada hi havia un mussol que quan volava no feia soroll. Des de la branca gruixuda d'un om, tot s'ho mirava amb uns ulls ben rodons. Si no podia dir res a ningú, es consolava llançant un bon xut i els ocells que dormien en pau es despertaven amb un sobresalt. Quan es veia un rèptil o algun ratolí que es passejaven en lloc de dormir, obria les ales, baixava en picat i en un batre d'ulls ja els havia caçat. Crisàlide. Petita larva que dorms a dins d'un bressol de seda. Tindràs somnis de palaus, de galants i de princeses, però quan et llevaràs amb ales de papallona, t'estimaràs més les flors que les sedes i les joies. Cuca de llum. Cuca de llum, claror suau. Qui t'ha donat el teu fanal? Potser és un estel que no sap volar o un trosset de sol que ha caigut al prat. Tota la nit deixaré obert el finestró del meu balcó i si la foscor em vol espantar, la teva claror s'endurà la por. Grill. Per què rius, grillet negre? Per què rius al teu cau? Ric, perquè veig la lluna. Ric, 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 perquè em plau. I si plou, grillet negre? I si plou, com t'ho fas? Aleshores m'amago i estic trist al meu cau. Vaixell de vela. El gran vaixell solca la mar. Proa davant, popa darrere. El vent li ensenya el seu camí i juga cuit amb cada vela. El gran vaixell té 4 pals i a cada pal una bandera. Com més amunt, més brillants són. Com més vent fa, més les desplega. On és el vent? On és el vent, mare? Que el sento i no el veig. Xiula entre les branques, bufa pels carrers, em fa pessigolles, m'embulla els cabells. Em canta a l'orella cants d'amor secrets, però quan em giro, el sento i no el veig. Boira. Com un vel trist de núvia abandonada, la boira humida dansa pels carrers. S'han fos els arbres i han fugit les cases. A tot arreu ressonen les petjades que tothom sent, però ningú no veu.
somnis de mort i pensaments macabres omplen el cor dels pobres caminants. Qui sap si el bosc serà ple de fantasmes que els faran perdre el nord amb riallades i amb dits de gels els glaçaran la sang. Foc. Vine a escalfar-te amb el meu foc, que escalfa més si som tots dos. Mira la llenya com s'abranda, mira els tions que són ardents, mira com salten les guspires i quines brases més roents. Ets vermell com les roses, ets vermell com la sang, tens l'ardor de la vida, foc roent, foc brandant. La xemeneia xucla el fum i se l'emporta a les estrelles. Baixen records de dos en dos i les espurnes guspiregen. Mirem el foc, callant, tots dos, perquè s'encengui el nostre cor. La lluna. Ahir, quan tothom dormia, la lluna va anar a fer un vol. Va trobar 4 estrelletes, va sentir xutar un mussol i es va gronxar amb 4 núvols com si fossin un bressol. Dormiu, que tot és silenci. Dormiu, nens petits del món. Que ja us vetllen les estrelles, la lluna i el rossinyol. Tanqueu els ulls ben de pressa perquè s'hi aturi la son. Camp de blat. Gronxa't, camp de blat. Primer verd, després daurat. Tothom t'ha ajudat a créixer, el sol, la pluja i el vent. I ara t'han vingut a veure les roselles i els blauets. Pel juny arriba l'esmolada, la falç rodona i brillant. Cada cop que t'abraçava, una garba queia al camp. Adéu garbes, adéu blat. Fa tristesa el camp segat. Muntanyes. Si us miro de lluny, us veig totes blaves, d'un blau esborrat per boira esquinçada. Si em vaig acostant, us veig totes verdes, a sota el cel blau que els ulls asserena. I quan sóc al prat, sento les esquelles del ramat que geu a dins de la cleda. La mare. Veig el sol a dintre l'aigua, quan hi passa pel damunt. Em veig clar com una estrella si em miro a dins dels teus ulls. Sento el vent per entre els arbres, quan hi passa tot cantant, però la cançó més dolça l'han après les teves mans. Primer amor. Deixo de fer el que faig i penso en tu. Al capdavall de tot hi ha les muntanyes, però jo no les veig perquè tinc els teus ulls ficats a dintre els meus. Si penso en tu, ja no puc fer res més. I la claror suau dels teus ulls estimats m'il·lumina la tarda. Soldats de plom. Soldadets de plom, no aneu a la guerra, que us embrutareu el vestit galant. Aneu a passeig posats en renglera i la gent dirà «Oh, quin goig que fan!». Soldadets de plom, no vulgueu baralles, que perdreu el braç o el fusell polit. Sigueu els herois de cants i rondalles que avancen alegres amb roses als dits. Absència. Ara no hi ets, però et sento en el vent i et veig damunt de les branques florides. Et sento amb mi pels carrers plens de gent i en la foscor de les places humides. Jo penso en tu mentre vaig pels camins del nostre bosc o quan m'asseca el pont del rierol que reflecteix els pins i el teu record amagat aigua endins. Dedicatòria. Per acabar, ets una font i una cançó. Ets una rosa i una estrella. Ets una nena i per això ets la rialla de la terra.
Bé, bon vespre a tothom. En aquesta taula rodona havíem de ser 3 i només serem 2, perquè el 3 era, que havia de fer de presentador també, és en Josep Francesc Delgado, que és escriptor, però per una força major no pot ser present, un problema familiar, però tots dos intervindrem perquè, a més, doncs, som amics de la Núria i ens fa molt plaer estar aquí. Us presento el senyor Jaume Pérez Montaner, que per molts segurament ja el coneixeu, és escriptor i assagista del País Valencià i que van coincidir amb la Núria entre 1999 i 2007 a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. En Jaume Pérez Montaner era el president i la Núria Albó era la vicepresidenta. En Jaume ens adreçarà les seves paraules en aquest acte. Sí. Bona tarda. Nostàlgia. 15 anys aquells, quan viure ens era un goig regit pel dia i per la nit, pel sol i la rosada, i veiem al matí tota l'esplendor dels prats color maragda, el temps i la pluja petita i nocturna, l'herba que creixia amb so de primavera i ens somreia i cridava com el sol en els bassals o les gotes suspeses en les branques, mentre saltàvem amb joia, séquies i tons. En el fons, he estat parafrasejant alguns versos, alguns poemes de la Núria. El temps que transcorre i no s'atura, la infantesa, l'adolescència, el record. Personalment, no he estat mai a la Garriga del Vallès, però l'he imaginat gràcies a les converses amb escriptors garriguens com Josep Francesc Delgado, com la mateixa Núria Albó, gràcies també a la magnífica entrevista de Montserrat D'Amesson que fa uns dies o unes poques setmanes va publicar a la Núvol, a la revista Núvol, gràcies a les novel·les de la mateixa escriptora. I és ella la que en aquests moments vull dir que parle d'una manera directa, encara que seré jo el que pronunciarà les seues paraules. El lloc és important, deia, perquè dona a tot allò que escrius un clima concret. Quan penso en la meva obra, penso en Quan xiula el tren, que és el penúltim llibre que vaig escriure. Va voler ser una mena d'homenatge a aquest clima concret, al meu poble. A més, jo vaig ensenyar història uns anys i sempre he pensat que els temes de la classe d'història són els temes grans de la història, però llavors hi ha les coses petites, les coses dels pobles, que també expliquen la història. Vaig voler escriure sobre la Garriga, perquè vaig pensar que el que passava a la Garriga devia passar al 90% dels pobles. I és ben cert, al capdavall ens entenem gràcies a les petites coses, a allò que no té importància, però que en el fons és el mateix que li passa a la majoria de la gent. Per això ens agraden tant les obres que ens parlen de coses concretes, de coses quotidianes. La poesia d'Estellés o la poesia de la polonesa Wisława Szymborska, perquè en el fons estan parlant de nosaltres i de les nostres coses. Volia pensar en la Garriga
i pense al mateix temps en el meu poble, en la comarca, en el meu cas, de la Marina, al País Valencià. En el fons, és tan pareguda la idiosincràsia de les nostres comarques. Durant la infantesa i adolescència de Núria Albó i durant la meua també, tant la Garriga com l'Alfàs del Pi eren pobles petits, bàsicament agrícoles. Ara són pobles que han augmentat desmesuradament la seva població a causa de la immigració, a causa del turisme, tant d'Europa com d'altres zones de l'estat espanyol. I això, el paisatge, les costums i la llengua se'n ressenten. La llengua, sobretot. Torne a Núria, perquè les circumstàncies en les quals hem viscut i crescut són, en el fons, molt semblants. Els llargs anys durs i difícils del franquisme, del feixisme sense contemplacions, per l'imperio hacia Dios, que abans ha mencionat ella mateixa, l'escassesa i fins i tot alguna circumstància més o menys anecdòtica. M'ha fet gràcia la nena que volia la bici. Jo volia, deia ella, una bicicleta i no vaig aconseguir mai tenir una bicicleta, com jo. Fins al punt que a hores d'ara sóc un ser estrany que no sap anar amb bici, perquè mai no la vaig tenir. La Núria Albó, que jo he tingut la sort de conèixer, és l'escriptora amb una obra abundant que ha sabut conrear amb encert la narrativa, l'assaig, la poesia, la literatura infantil i juvenil. Fou la primera alcaldessa democràtica de la Garriga, membre també de la Diputació de Barcelona. La dona preocupada per la seva professió, preocupada per l'escriptura, membre de la Junta Directiva de l'AEL, de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, primer com a vocal i després com a vicepresidenta del Principat. Gràcies a ella i a tots els membres de la Junta Directiva, amb la secretària Lluïsa Julià, amb la coordinadora Montserrat Ballà, també amb la coordinadora després Carme Ros, la meva presidència fou relativament còmoda i productiva. Els anys passen i ens porten a celebrar el teu molt pròxim 95è aniversari, tot desitjant que tornen les primaveres per a tu i per a tots nosaltres, com en el teu poema. Aquest matí, d'amagat, ha arribat la primavera. La duia penjada al bec, tot xisclant, una oroneta. L'oroneta ha alçat el vol i amb un cop d'ala lleugera ha cegat un raig de sol i ha florit tota la terra. Però no voldria acabar sense llegir aquests 4 versos del seu poema díptic que m'han arribat al cor només entrar en la sala i llegir-los. Però hi ha un goig profund en l'aspra veritat i l'he sortit a rebre amb els braços estesos. Per molts anys, Núria, moltíssimes gràcies. Gràcies a tots.
Molt bé, Jaume, gràcies a tu. Havia d'intervenir, com us he dit, en Josep Francesc Delgado, i havíem de parlar, doncs, ell més de poesia, jo més de narrativa, però intentaré, doncs, reajustar-me. Si hi ha un factor que predomina en l'obra literària de la Núria Albó és la consciència lingüística. Sens dubte, això podríem aplicar-ho amb alguns altres autors, però no especialment com amb la Núria, que excel·leix perquè vol trobar la llengua necessària, la tria de les paraules adequades, naturals, que defugen tota mena de paraules postisses i defugen tota mena de construccions forànies. Aquesta preocupació per la llengua depassa la seva literatura i la trobem en la seva activitat social cívica, com les classes de català clandestines durant el franquisme, de les quals es van beneficiar molts joves. També les classes de llengua catalana, perquè a més, com ha dit, que feia classes d'història, també feia classes de llengua catalana als centres educatius on va treballar, tal com ha destacat en més d'una ocasió l'escriptor Sergi Pàmies, que va ser alumne de la Núria a l'Escola Isabel de Villena. També podríem parlar de les guions que la Núria va fer per Ràdio 4 en els primers inicis d'aquesta emissora. I en especial podríem parlar de la catalanització de tota la paperassa administrativa de l'Ajuntament de la Garriga, que va servir de model per a altres ajuntaments i que tant va valorar l'Aina Moll, primera directora general de Política Lingüística de la Generalitat. La llengua en l'obra literària de la Núria Albó és una llengua clara, diàfana, vital, àgil, d'autora en part de la teoria de la paraula viva de Maragall i amb una gran perfecció formal. A les novel·les infantils i juvenils i en la mateixa poesia infantil, o fins i tot en les glosses de les cantates, té una acurada tria de cada paraula, com en aquest llibre deliciós que es diu M'ho ha dit el vent, que tant es fa servir a les escoles i fins i tot a les xarxes socials, quan cada 21 de març més d'una persona ha penjat la primavera de la Núria Albó i que hem escoltat ara fa poc a la veu d'en Jaume Pérez. De les 4 cantates infantils, n'hi ha una que potser excel·leix per la feinada que hi ha darrere, que és la versió del Tirant-lo Blanc com a cantata musicada pel mestre Antoni Rosbarbà. La Núria és pedagoga i com a pedagoga sap que la novel·la, a més de la història o argument, cal un model de llengua apropiat perquè el vocabulari propi de cada lector s'hi puguin sumar mots nous, expressions noves i recuperar-ne alguns d'oblidats o fins i tot de substituïts. Això predomina la llengua de les novel·les infantils i juvenils d'una manera especial. D'entre aquestes 12 o més novel·les que té la Núria d'aquest gènere, se n'ha parlat molt en aquest acte i se'n parla perquè és cert que la novel·la amb més èxit és Nit, tot i que la Núria té una especial estima l'Ariadna i darrere de cada un d'aquests títols hi ha les seves netes. Ariadna li serveix per parlar també del mite clàssic. Si anéssim a parlar de les novel·les i de la narrativa dedicada als adults, la constant lingüística es manté i en alguns casos serveix per recuperar el nom de cada una de les petites coses, com s'ha dit ara fa últimament. Quan xiula el tren, és la seva penúltima novel·la, sovint veiem una descripció minuciosa de les coses, dels objectes, peces, eines, que es fan o feien servir. Per exemple, ens escriu els vestits de puntes de les nenes de la postguerra o les eines tan usades en algunes cases o en moltes de les cases que tenien llar de foc, com els clamàstecs, que potser hi ha gent que ja no sap què són. Aquesta novel·la, Quan xiula el tren, és la més ambiciosa de les escrites per la Núria Albó i és una mena d'autobiografia, o com avui es diu, autoficció. Llegim les vicissituds de la Rosa, o de la Núria, la protagonista que es mou a cavall entre Carrasquella, una manera de disfressar la seva Garriga natal, i Barcelona, on estudia i treballa.
situada en plena postguerra, el pas del temps arrossega la protagonista i es veu condicionada per la seva pròpia història i la del seu propi país, marcat per una dictadura i les seves conseqüències. És la força vital que l'empeny cap endavant, la que salvarà a la protagonista. Aquesta novel·la, les altres novel·les, per grans, sempre tenen un clar rerefons històric. Un rerefons històric contemporani com les del seu admirat autor sicilià d'Agrigento, Leonardo Sciascia, que va arribar a conèixer. Ens parla, les seves novel·les, de la realitat dels seus dies. Si anem a la primera, Festa Repicà, escrita al 77 i publicada al 79, ens porta als anys de l'anomenada transició de la mà d'uns joves en plena ebullició política i social de finals dels 70, a partir del seu protagonista, en Francesc Lluís, un músic universitari que té una gran capacitat dialèctica dominada per la ironia, el sarcasme, el cinisme i no absenta d'un cert to humorístic. Aquest to humorístic que assenyalava fa uns moments la Viviana i que anem trobant en moltes de les seves novel·les com d'esquitllentes. Només hi ha dues novel·les que surten d'aquest vessant històric català, que les trobem en l'Agap i Mou, que està situada en plena Grècia dels coronels. Però hi ha una darrera novel·la que no haureu llegit, segurament només pocs aquí, que és de l'any 2020 i no es troba a la venda perquè va ser un regal dels fills quan la Núria va fer 90 anys. Aquesta novel·la, que també té un estil àgil i vivaç, està centrat en la vida de 6 veritables personatges literaris. Unes dones i uns homes que la Núria va conèixer per mitjà de les xarxes socials. Aquí veiem la Núria que està a la paix del dia a dia. I amb aquests personatges, aquestes persones esdevingudes personatges, són de diversos països i de diversos continents. Realment és una novel·la, més que una novel·la, és una suma de petites novel·les i que valia la pena que tard o d'hora s'expandís i que anés més enllà. Aquesta novel·la, aquestes novel·les són plenes d'una gran humanitat i em penso que és això el que jo m'agradaria destacar. Aquesta passió per la llengua, aquesta consciència lingüística inesborrable i la gran humanitat que anem veient en cada un dels seus textos, tant poètics com narratius. I és amb aquesta humanitat que la Núria ens encomana que hem de celebrar els seus 95 anys. Gràcies.
Conegut. Hem après a estimar el nom de cada cosa i la nota precisa de cada so del món. Hem après a somiar quan era el clavicordi i la música de fons. Ens ha agradat el fred i l'olor de la terra després d'una tempesta. No ens ha estat gens esquerp submergir-nos per vents en el silenci verd de les muntanyes. I quan sèiem contents damunt les pedres grises per respirar la pau, ens ha enutjat trobar-hi un rostre conegut. Hem après a estimar el nom de cada cosa, el fred i la calor, la nit, el vent, el mar, però ens hem oblidat d'aprendre a estimar els homes. Voldria ser com les arrels dels arbres, portadores de vida i amagades a terra. Ser constant com el sol que no es cansa i surt cada matí, o suau com la pluja benigna amarant els camins. I si em fan mal els peus i quan és el capvespre i estic sense esperança, voldria que hi hagués un bassal a prop meu, amb una estrella enmig, que hi brillés somrient. Voldria ser com l'aire perfumat i poder-m'hi dissoldre quan tot s'hagi acabat. Tot d'una al món, tot d'una, el món se m'ha reulit als braços. El sol m'ha encès els ulls i la pluja em besava les mans estremides. He viscut un instant la joia de molts anys i aquesta hora de goig perdura i crema. Realitat humana. I pensem cap al tard en l'estranya realitat humana. Les muntanyes són plenes de calitja daurada i som al bosc de sempre. Soc al bosc, tota sola. Tinc una mosca negra damunt la cama esquerra. Sé que em podria alçar i obligar-la a fugir. Depèn d'un gest. Sé que no sóc cap arbre, ni una pedra, ni l'ocell tendrívol que refila. I no vull ser la gent, la dona que fa mitja o l'assenyat doctor que pontifica, ni aquells que tot s'ho empassen o que tot els rellisca. He tingut massa feina a sortir de la plaça per tornar-m'hi a ficar, dòcil com un anyell. Vull que al meu lloc no hi hagi ningú més, que el que he fet jo no ho faci un altre. Els arbres m'escolten i em donen la raó. Jo m'alço afalagada. Les mosques han fugit. Me'n torno cap a casa i m'enduc la claror que només he vist jo. La meva terra. La meva terra com un bosc, i jo amb les mans rasposes d'artigaire, que no mesura el temps ni deixa el nom escrit a cada clariana. Però tu crida'm fort, tu que saps el meu nom i fes-me únic al món. La meva terra com un erm, o jo, la xarcolaire amb la pell recremada, que no compta les herbes que ha anat desarrelant de sol a sol. Però tu baixa ardent i fes-me una carn única, tu que saps el meu nom. L'encenedor verd. El meu pare tenia un encenedor verd i el va perdre saltant per un marge benigne. A la nit va trucar l'escamot de la FAI o d'algun altre grup de majúscules tristes. El meu pare tenia una vida lluent i la van apagar 4 bales sinistres. Llegat. A tu, que m'has mirat amb els ulls clars, et deixo les paraules. Les he trobat al bosc, cruixint amb el sauló i enfilant-se a les branques. No hi ha ni Déu, ni dogma, ni virtut, que no et faran cap falta. Però dins hi ha llum i un grapat de colors alegres com rondalles. Les que m'estimo més, no te les dic. Tu que tens aquests ulls valents i clars, ja l'has endevinada. Combat. No parlo amb tu, sinó amb la pedra del camí, la roca ardent i cantelluda, plena de caires esmolats. Li dic, escolta, pedra eixuta, si ajupo el cap serà per eure't i per llançar-te rosta avall. No parlo amb tu, sinó amb els arbres de l'hivern, amb l'àlber blanc i amb els pollancres que es dressen erms i desolats. Els dic baixet, escolteu, arbres, que us marfoneu tan despullats. Si el vent us talla com un sabre, li quedarà el fil esmussat. No parlo amb tu, sinó amb el tronc que barra el pas, la cleda forta i punxadissa que volta el camp dels condemnats. Li dic, escolta,
tan caltiva que rius veient-nos abaltits. Si sóc a dins és per saltar-te i obrir camí als ulls adormits. No parlo amb tu, sinó amb el riu assedegat, el llit eixut de sorra encesa, esbaldregat i recremat. Li dic, escolta, llenca xorca, que ara gemegues de neguit, cap sol d'estiu podrà secar-te l'aigua que et neix a dins del pit. Llavis d'amor, vés enraonant, que jo t'escoltaré. Seu entre els pins, amb els teus ulls a prop dels meus. Llavis d'amor, no diguis res. Més endavant hi haurà un desert i vells records sense paraules. La sorra ardent t'ha encès els ulls i jo et voldria abastar els llavis. Ulls blaus. Deixo de fer el que faig i penso en tu. Al capdavall de tot hi ha les muntanyes, però jo no les veig perquè tinc els teus ulls ficats a dins dels meus. Si penso en tu, ja no puc fer res més. I la claror d'aquests teus ulls tan blaus com l'aigua se m'endú cel enllà fins que ja et veig tota sencera a dalt de la muntanya. La pomera. Hi ha tantes coses que no hi són, torres que el temps ha enderrocat o que s'han deixat caure, boscos d'alzines o jardins en la pau dels camins. Però el que enyoro més és aquell hort tan gran que es veia des de casa i era el turment i el goig de les tardes més llargues. Agafada al reixat que tancava el jardí, veia com l'adobaven, com hi anaven plantant una mica de tot i, sobretot, com el regaven. L'aigua entrava pel pas que li feia el pagès, obrint els regarons amb el magall. Quan ja n'hi havia prou, l'home barrava el pas amb muralles de fang. Creixia una pomera arran de l'hort, amb belles pomes, sempre inabastables, perquè hi havia reixes entremig del fruit vermell i el meu desig. I per acabar, paisatge al vernís del piano. Sense girar-me, veig el temps que fa, perquè hi ha el cel a dintre el piano com en un somni de linear. I fins i tot puc veure si els veïns han engegat la televisió a tot color. Però quan es fa fosc, els núvols fugen del piano, esparverats amb el soroll que tot baixant fa la persiana. S'han ajucat fa estona les gallines, que els de Cal Rajoler compren cada any a Vic pel ram. Demà em despertaran, escatainant, però no en faré cas fins que el despertador m'avisi que ja és tard. I la primera cosa que veuré, reflectida al vernís del piano, serà l'esclat de les glicines blaves que giravolten pels barrots corcats de velles galeries i enfilen la teulada del costat, com si fossin onades d'un mar fragant i alat. És el mateix, Moltes gràcies a tots. A la Institució de les Lletres Catalanes per haver decidit aquest acte i en especial a Xavier Montoliu per haver-lo preparat. A la directora de la Biblioteca de Catalunya per haver-nos acollit. Als meus fills per haver contribuït a l'organització i a la Viviana per la presentació. Els que heu dedicat temps estudiant el que jo he escrit i ho heu expressat d'una manera docta o poètica i musical. A tots i cadascun dels que heu vingut de prop o de lluny a fer-me costat, en especial a l'alcaldessa de la Garriga i a Jaume Pérez Montaner, que és el que ha vingut de més lluny. A una colla d'antigues alumnes
tan generoses i fidels, malgrat els anys que han passat. Els descendents aquí presents de la meva família, tant materna com paterna, que són tan gentils i tendres amb mi. Els que no hi són, o perquè viuen massa lluny, o perquè estan malalts, o perquè, com deien uns nens petits, ja s'han convertit en estrelles. En especial, la meva mare, aquí dec el gen literari i tantes altres coses. I finalment, gràcies al català, la meva llengua, que m'ha permès de transformar la meva alegria o la meva tristesa en paraules i ritmes que han augmentat la meva alegria o han consolat la meva tristesa. Tant de bo que no perdem mai la nostra llengua. Perquè, si com diu Carles Riba, quan en algun lloc es perd la llibertat, en sofreix tota la terra, també és cert que quan una llengua es perd, s'empobreix tota la terra. És com si tots els ocellets refilaires d'un bosc s'anessin extingint i només quedessin les garses. Per això estic tan contenta d'haver pogut contribuir una mica a fer viu el català i a poder-ho celebrar amb tots vosaltres. Moltes gràcies.